Ui, quina alegria tinc de veure-vos. Avui al districte parlarem de les dietes miraculoses de les famoses. A més també de la cura de les nostres mascotes, de la nostra veterinària particular. Marxarem a Deltebre per gaudir de les jornades gastronòmiques de la Closca. I cap al final del programa ho farem amb música, amb la música de Pepet i Marieta. Parlarem del seu darrer disc. Tot això avui al districte. Comencem. Donem la benvinguda a la nostra nutricionista de capçalera. Ella és Anna Sastre. Què tal? Hola, bona tarda, Tere. Feia molts dies que no et teníem aquí. Sí que és veritat, eh? Però au, per bé, no havíem tornat a coincidir. Pues, molt contenta de tornar a estar aquí al districte 21. I avui, per a parlar... De què? Les famoses, de les animalades que fan les famoses. Pues sí, bueno, algunes no tant. N'hi ha de tots els colors, això mateix. Jo penso que és un tema important perquè tenen molta capacitat d'influència. Llavors s'ha d'analitzar que tothom copiem a vegades models i no sempre estan recomanats. Per això avui és molt important este programa i no deixeu de veure'l. Comencem en una dieta que m'ha cridat l'atenció, que és d'esta model dels anys 80, guapíssima ella, que és Cindy Crawford. Cindy Crawford, ella diu... Bueno, hem de dir que actualment té 59 anys i midix 1,75, val? I que pesa també uns 59 quilos. Una mica per baix. Clar, perquè ja és alta en 1,75 m. Parlem de que són noies que ja tenen una constitució prima, però, claro, si tu, nosaltres que les dietes es fem servir uns valors, que és l'índex de massa corporal, si tu analitzes aquest índex, ja partim de la base que està per baix pes, eh? Lo normal és de 20 a 25 i ella el té en 18,4. Vale. Sí. Ella és una model que sempre ha estat prima degut a la seva professió de model, ja saps que molt de greix no les ho deixen tindre, no? I ella es considera fidel seguidora de la dieta de la zona, que es diu, que és una dieta per mantenir-se en forma. I què fa Cindy Crawford? Menja 5 vegades al dia, però molt poquet. Petites quantitats de menjar i no fa excessos. Val? Per exemple, a l'esmorzar es fa una torrada de pa integral, amb pavo i un cafè sol o dos iogurts desnatats. A migdia una peça de fruita, val? O quatre nous, i sopa proteïnes, carn o peix. I això ho fa sempre, un dia detrás de l'altre. Clar, així a priori, no? Analitzes i dius, bueno, no sembla una dieta desequilibrada, perquè si penses, menja aliments de la zona, menja petites quantitats i 5 menjades al dia, això a priori és dieta equilibrada. Però, clar, a grans trets sí que podríem dir que és sana, però si analitzem en perfecció, veiem que falten proteïnes, només té la proteïna a la part del sopar, falten carbohidrats, perquè com a molt fa alguna verdura, però carbohidrats complexes, del tipus pastes alimentàries, arrossos, llegums, en aquest cas és bastant deficitària. No? Per tant, si parlem i partim de la base que les dietes equilibrades per a una persona que està al seu pes, o inclús per davall del seu pes, pot menjar de tot, és un pèl restrictiva per a les seves característiques. Podria fer una dieta una mica més permissiva. Doncs pues clar, perquè si està per baix del pes, no sé per què es preocupen tant. Per treure tant de greix, tanta part del carbohidrat controlada. De fet, el carbohidrat té una connotació molt negativa a les dietes, però hem de pensar que no és el mateix una dieta de perdre pes que una dieta de manteniment de pes, perquè pel teu pes corporal estàs al pes salut. No? Bueno, de Cindy Crawford, anem a comentar una dieta de l'actriu protagonista de Sexo a Nova York, que és Sarah Jessica Parker. Ella té 56 anys i diu que segueix una dieta que es diu Hamptons, que és una dieta basada en proteïnes baixes en greixos, vegetals i un consum moderat de carbohidrats, el que tu dius, de pasta i pa. I el que sí que queda prohibit és l'alcohol i els dolços. A priori, aquesta al·legació final a mi em sembla correcta, no? Dolços, molt moderat o prohibit, i excés d'alcohol, doncs, evidentment és un tòxic, millor evitar-lo, no? Però tornem al mateix, si analitzem el seu pes, els seus atributs personals, realment és una persona que està bastant prima, llavors no fa falta fer una dieta tan restrictiva, sobretot perquè em diu, faig una aportació de proteïnes de baix contingut en greix, això és correcte, i deduixo d'aquesta al·legació que fa un consum o aporta les seves proteïnes d'origen vegetal.
Quan tu aportes proteïnes d'origen vegetal, ho has de fer a través dels fruits secs i dels carbohidrats. I m'està dient, per contrapartida, que fa una dieta pobra o molt moderada en carbohidrats com els pans i les fècules. Pues tornem al mateix. A mi aquí em falta una mica de proteïna del valor biològic, que no dic que la vegetal sigui incorrecta, és molt adequada, pues perquè li traiem la part del greix saturat, que seria la que porta la proteïna d'origen animal, però clar, si m'estàs dient que moderes molt el consum de carbohidrats, jo no sé d'on trau aquestes proteïnes en contingut nutricional correcte i que sigui de baix contingut en greix. Perquè si no ho fa a través dels fruits secs i dels carbohidrats, aquí també tenim que és una dieta doncs, baixa en proteïnes i baixa en carbohidrats. Que té moltes mancances. Claro, clar, mancances, perquè igual perdre molta verdura i molta fruita, que és veritat que té un aport nutricional molt baix en quant a calories i en canvi té un contingut nutricional molt ric en antioxidants, fibra, vitamines i minerals. Però clar, la caloria, en aquest cas, no és una limitació pel seu pes, perquè estem parlant de persones que sempre tendeixen a el baix pes i podrien consumir un aport molt més correcte de carbohidrats i de proteïnes. Pues mira, passem ara a la model anglesa, Kate Moss, de 48 anys, que ella diu que segueix una dieta i que fa exercici tots els dies, però que sempre està a dieta. Ella pesa 48 quilos i mideix 1,69 m. Tornem. Tornem, si fem l'índex de massa corporal, que no és més que una relació que ens relaciona la talla, el pes per la talla al quadrat, ens surt un número que és 16,8. O sigui, estàvem dient que el normal és de 20 a 25, tenint en compte que és veritat que a vegades hi ha característiques ja personals que des de sempre han sigut molt prims i tenim tendència a estar més a la baixa, però se podria considerar normal 19, 19 i mig, però claro, 16,8 és que és molt poc. Llavors, quina dieta has de seguir, fill meu? Bueno, ella diu que fa una dieta detox, que és una dieta desintoxicant, i en què consisteix? Pues que elimina els excessos de greixos de les calories que ha menjat, no? I neteja a la vegada el seu organisme. I què és el que menja aquell mos en el seu dia a dia? Analitzem. A l'esmorzar diu que es fa un batut de poma i aigua. Ni sucre, ni sacarina, ni res, eh? A mitjan matí diu que es menja una tomata. Tomata així, i una maçana. El sopar diu que es fa una sopa de verdures, un suc de taronja i una amanida. I el sopar diu que es fa una tassa de te amb edulcorant i una taronja. I el sopar puré de calabacín, de carabassó i un kiwi. Però és molt verd tot, no? És el que diem. El verd és molt important, que estigui, sempre demanem que estigui present a la nostra alimentació, però clar, no vol dir que ha d'excloure altres productes. Si analitzem, tornem a la mateixa base. Gairebé no hi ha carbohidrats complexos, estem parlant d'una persona que està en baix pes, i en aquest cas bastant, perquè un índex de massa corporal de 16 és molt pobre, o sigui, això no ho té ni una nena de 14 anys, o sigui, realment és molt baix. Clar, no hi ha carbohidrats complexos, que estem parlant de que no els hem de consumir refinats, però ben guisats i ben combinats són saludables, aportarà calories, però calories bones per al nostre organisme. Després, la part proteica no la veig per cap puesto, que si no volem fer d'origen animal, que la facin d'origen vegetal, per tant, que complementen en fruits secs i carbohidrats. Clar, a la part de l'esmorzar, per exemple, així a priori, que analitzo i que me'n recorde, has dit que es fa una poma amb aigua, posant aquesta part de l'esmorzar, em falta un complement làctic i un complement de cereal. Al mig matí, només una fruita o una tomata, clar, continuo dient, un mig matí seria correcte si l'esmorzar hagués sigut més complet. I escolta'm una cosa, i si per exemple, com diu que és una dieta desintoxicant, si aquesta dieta la fas, per exemple, un cop a la setmana... Claro, aquí anava jo. Té un sentit en persones, si tu vens d'uns determinats festius, d'una disbauxa alimentària molt desordenada, que has fet abusos, excessos, has pres algun tòxic com l'alcohol, doncs tindria algun sentit de dir, vine, va, jo estic al meu pes, m'he passat, saps que vaig a depurar una mica l'organisme i faig una dieta com a més verda, més detox i només a base de fruites i verdures. Un cop o dos a la setmana doncs no seria com per a dir alarmar-nos, però clar, si m'estàs dient que la porta, tenint en compte que fa un grau d'activitat important, que la porta diàriament, jo també recordo una cosa, a veure, el cos, parlem de dietes detox i jo sempre dic, està molt bé que se li atribuïsqui aquesta propietat detoxificant els aliments, però és que de per si, si tu fas una dieta variada i equilibrada amb molta fruita i molt verdura, ells ja tenen aquesta propietat detoxificant. I a més no hem d'oblidar que el nostre organisme és perfectament capaç de detoxificar o de compensar aquest petit abús o aquest abús puntual que haguéssim pogut fer, doncs perquè tenim òrgans que ja ens depuren, com és el fetge i el ronyó. Llavors el que vull dir amb tot això és que no necessitem fer una dieta
especialment pautada i que sigui detox, perquè tant l'organisme com els aliments variats, una dieta equilibrada que composen l'alimentació saludable, ja tenen aquest efecte. Llavors, clar, dius, caiguda detoxífica, si has fet un abús, un dia puntual, ho entenc, però en general, fer-la de per si i a priori tots els dies amb el grau d'activitat i partint del pes que té, jo també l'agraeixo. És que jo no sé com poden sortir de casa i aixecar-se de matí mañana i posar-se dretes i emprendre el dia en marxa, perquè en el que menja... No devem portar el nostre ritme. Jo penso que no porten el nostre ritme estressant. No sé, o bueno, anem en una altra guapa. En Angelina Jolie, que per cert jo últimament també la veig excessivament prima. Ella va deixar ja fa temps el tabac i el cafè i altres drogues, perquè ja ha tingut problemes en la droga, i va decidir un dia seguir una dieta basada en carns magres, en peix combinat amb vegetals, begudes sense sucre, sobretot ella diu que s'alimenta molt de llet de soja. De vegetal. Val? I diu que aquesta dieta pues, l'ajuda a mantenir el seu cos en forma, que menja els peixos i la carn vacuna cuinada al vapor amb vegetals, que no menja res de que tingui sucre i que l'únic que beu és llet de soja. Claro, a priori també faltaria veure realment dintre de la composició alimentària d'un dia i de tota una setmana, quina és la varietat alimentària, quins són els grups d'aliments i com la fa, no? A priori, pel que dius, no sembla una dieta mal estructurada, perquè diu que fa proteïnes, i en aquest cas no exclou les proteïnes d'origen animal, pues, vacú o carn magra, no? Pues, pollastre, pavo i demés, pues, guisat amb tècniques molt suaus, que no afegeix oli ni condiments, això està bé, que fa molta verdura i molta fruita, això és correcte, això és la base d'una dieta mediterrània equilibrada. Potser així a priori també me falta analitzar que falten els cereals, el que us dic, no? Que sempre fan com dietes de gent que em ve a mi consulta amb l'objectiu de pèrdua de pes, que tu com a dietista voldries posar de tots els grups alimentaris i en canvi fas una certa limitació perquè saps que hi ha un contingut no nutricional desequilibrat, però sí aportació calòrica, que en aquest cas, com que hi ha una restricció i volem perdre pes, s'ha de treure. Però en este cas, que han de claro, quina dieta han de, per què han de portar, per què han de restringir aquest aport suficient de calories per a garantir que l'organisme i les funcions de l'organisme vagin bé. Pues ara una altra ximpleria d'aquestes dietes de les famoses, que es diu la dieta del lactant. I aquesta dieta consisteix en menjar 14 potets al dia i un sopar de verdures i carn, i això ajuda a perdre 3 quilos a la setmana. Qui fa esta dieta? Jennifer Aniston i Gwyneth Paltrow. Diu que fan esta dieta. 14 potets, deu ser d'estos potets que mengen els bebès, no? Però claro. No pot ser tu lo puré a casa? És el que penso jo. A veure, partint de la base que volguéssim alimentar-nos a base de cremes, solament cremes, i que s'entén. Claro, jo penso en un potet i penso en un potet, una mare, el que fa és empica el bebè, deixa, no? De no només lactància exclusiva, és començar a incorporar, i de fet cada vegada hi ha tendències més novedoses que passen d'evitar el que és triturat, no? I tot tan o sigui, facilitar el que és ja la masticació des de molt petits, no? Petits trossets, molt cuits. Clar, quin sentit té que un adult faci aquest tipus de dieta si a un bebè el que pretenim és anar introduint, no?, més oferta alimentària, aquesta carn, aquest peix, doncs puguin començar, no?, a mastegar i a fer anar el que és la boca. Llavors penso que aquesta persona no té cap problema de deglució, de masticació. I clar, em sembla una mica absurd. A més, 14 potets. És que... Saps per què ho deuen fer la dieta del lactat? Perquè deuen acabar gatameus, perquè així no te pots posar dreta. Claro, jo penso, és que, a veure, que en composició nutricional probablement un potito, quan tu surt a la venta, està una composició adaptada a un bebè, que ja partim de la base que probablement les seves necessitats seran diferents a les necessitats adultes i l'activitat que elles porten. Clar, llavors em sembla una mica aberrant i inclús esperpèntic. Pues calla, calla, que encara tinc la llista de despropòsits, seguix, perquè ara està la dieta dels colors. Claro, i esta en què es caracteritza? Perquè jo esta tinc com a vessants. Si es caracteritza per un tipus que jo conec... Pues se veu que cada dia has de menjar un color diferent. Ah, només, però al dia només un color. Clar. Llavors ja no m'agrada. Un dia color verd, un dia... Saps? Jo el que he pogut entendre d'aquest tipus de dieta és que té per característica que depenent del grup alimentari se li otorga un color. M'explico? És a dir, pues, el peix, ara m'ho invento, el peix, el color blau. Els carbohidrats, pues, el color marró, no? I hi ha diferents colors en funció dels grups alimentaris. Ara bé,
si tu al dia només has de fer un grup alimentari i estem mal, ja, o sigui, un color, i estem fent malament la dieta, perquè sempre partim de la base que la dieta equilibrada és variada, i en quanta més varietat dintre del mateix grup nutricional hi hagi i les freqüències nutricionals dels grups alimentaris siguin les adequades, és quan és més equilibrada. Per tant, ja partim de la base que equilibrada no és. Jo em pensava, per exemple, que aquest tipus de dietes l'utilitzaven en plan informatiu de cara a la persona perquè els sigués fàcil reconèixer grups alimentaris i que dins del mateix dia mesclàvem i combinàvem diferents colors. Aquí tindria una vessant que seria prou correcta. La resta, que m'acabaves de dir. Ara que estem no. En temporada de calçotades, jo me penso que si a una d'estes les convidéssim a una calçotada no es podrien resistir. Pues no, perquè s'han de resistir a una calçotada. Si a més, te diré una cosa, els calçots és un producte alimentari que té molt baix contingut en greix, segur que els Quines agradaria. Quines propietats té el calçot? El calçot té un efecte molt diurètic perquè és cosí germà de la ceba i del puerro. ¿Vale? Llavors té un efecte depuratiu pel contingut amb aigua, un efecte molt antioxidant pel contingut amb polifenols i carotenoids que ell té, i també actua a nivell de sistema digestiu. Per contrapartida, que se li associa, no? Si em fas una calçotada i l'endemà quin mal de panxa, he tingut còlics, he tingut flatulències... Jo he d'explicar que el calçot, si el cuinem de manera suau, normalment com a les calçotades fem, planxa i no el suquem amb la salsa. Bueno, després parlem de la salsa, però clar, un calçot sense salsa... Bueno, pues, hi ha receptes, també parlarem de receptes, que també es pot menjar, vale, sí. Introduir-se de moltes maneres a la cuina. Si el fem suau, que a part que estem garantint que hi hagi poca pèrdua nutricional, perquè té moltes vitamines del grup E, que com que estan dissoltes amb l'aigua i part d'aquesta aigua al coure es perd, també té pèrdua nutricional. Per tant, si el servim en plan rostit al forn o com quan fem la calçotada, tal qual no és un ingredient que pugui assentar tan malament. Sí que és veritat que depenent del tipus de persones, si té algun problema gastrointestinal, com que és vasodilatador del budell, hi ha gent que li pot sentar una mica pesat o flatulent. Claro, però sempre si l'acompanyem amb salsa... I si 25 o 30. Aquesta és una altra. Claro. La ració, per exemple, se consideraria que serien uns 200-250 grams i això equivaldria a 10-15 calçots. Te podries tirar si em dius és que el gruix del calçot és primer, doncs fins a 20. Però, claro, sense salsa... Perquè el més calòric és la salsa. La salsa. És avellana, no? Claro, que nutricionalment té un contingut molt saludable i molt bo, perquè partim de la base que és fruit sec, oli. Porta oli, i l'oli si és d'oliva, i és una oliva verge extra, té propietats boníssimes, però, clar, li confereix un valor calòric bastant exagerat, juntament amb tot el que acompanya la calçotada, no? que la popularment el que fem no són només calçots. No. Fem calçots, la salsa, el pa, igual fem una rostida de carn més grassa, clar, el conjunt, i a més beure alcohol i no hidratar correctament, aquí sí que ens estem passant de quantitats, ens estem passant de calories i probablement ens sentíem pesats a nivell digestiu. O sigui, i a part de rostit, el calçot com no el podem cuinar? Receptes. Jo, per exemple, una de les receptes que... Bueno, les que a mi més m'agraden o més trobo, no sé, encertades, és, per exemple, podem fer una bichisua de calçot o una crema de calçot. És a dir, el podem utilitzar com la ceba i el puerro a la cuina. Per tant, ens pot servir per als sofregits, per fer un arròs o per acompanyar una carn o un guisat de carn. Entruita està de muerte. Aquí està, aquesta és una altra de les receptes que jo també sempre dic que hasta no fa tant la gent no coneixia. El podem utilitzar per fer al vapor juntament amb les bajoques, amb la carbassa, no? O sigui que d'oportunitats ni té, i versatilitat també. Llavors jo faria la bichisua, és una de les receptes, una altra seria a les amanides, en format cuit, per exemple, podríem fer una amanida de calçots amb bacallà esqueixat, escarola i mangrana, que també és molt de temporada, a l'arròs queda molt bo, el fa molt melós, i si combinem producte de temporada, sigui de muntanya, com uns bolets, no?, a la seva temporada, o de temporada d'hivern, carxofes i demés, dintre de la temporada farem un arròs guisat boníssim. Llavors, també el podem fer paté de calçots, que dius, ostres, doncs bueno, en plan un hummus o en plan un guacamole, quan fem així el rotllo picar, doncs el paté de calçots. I en truita, per supost, per mi jo soc fan de la truita de calçots, i inclús hi ha algunes receptes així més innovadores que també mos expliquen, que també es fan sofregit de les fulles del calçot.
Sofregit bueno, i les fulles de calçot. Ens quedem a la copla. O sigui, no cal que sempre sigui de la típica calçotada. No? Moltes gràcies, Anna. Saps que nosaltres ara continuem parlant de menjar, i de bon menjar, perquè marxem a Deltebre per parlar de les jornades gastronòmiques de la Closca. Que bé. Que bé, que bé. Fins la propera. Estarà. Ara, ara. L'Ajuntament de Deltebre, juntament amb FECOTUR, ha posat en marxa unes noves jornades gastronòmiques, en aquesta ocasió dedicades a la closca, que també és un gran producte que tenim de proximitat i quilòmetre zero aquí a les nostres comarques. Avui en parlem d'aquestes jornades gastronòmiques al districte 21 amb Ingrid Santiago, que és la regidora d'Acció Comercial de l'Ajuntament de Deltebre, i també ens acompanya Sergi Pinyol, que és el xef del restaurant Les Dunes. Benvinguts, què tal, com esteu? Hola, gràcies. Hola, bueno, veig que ens heu portat un bé de Déu, eh? Bueno, això són paraules maiores. Després, Sergi, ens explicaràs què és el que ens has portat. Molt bé. Ingrid, aquestes jornades venen a substituir les jornades de la tallerina que feu, no? Sí. O ho heu ampliat? Hem ampliat una mica. La tallerina, doncs, sabem que és un producte que també és escàs, no? Que també el seu preu, doncs, és bastant elevat, no? Entre cometes. I llavors el que hem intentat és que amb els restauradors col·laborar amb ells, doncs, buscar la idea de donar més possibilitats a la closca, i en aquest cas encetem unes noves jornades que seran, doncs, a més de que inclouran tallerina, doncs, també inclouran altres productes. Unes jornades que ja es van iniciar el dia 11. I com ha respost la gent, Sergi? Molt bé, jo sempre comento que el que és el reforç de tenir un ajuntament detrás recolzant les activitats que poguéssim organitzar a nivell de restauració o altra feina, no? Pues se nota moltíssim, sobretot a nivell de gent de fora de la població, no? que arribes a molt més mercat. De fet, jo sí puc contar una anècdota. Esta setmana passada vaig tindre molt de lío i em truca una clienta en corrent i em diu: Sergi, espero ser a la taula per demà per les jornades. Dic: no, que això comença la setmana que ve. O sigui, que ja volien vindre abans d'hora, no? No, era la setmana que tocava. Però jo m'havia liat i jo dic, és veritat que comencen esta setmana, saps? Superbé, vull dir, l'acollida superbé. De fet, ara ho parlàvem abans d'entrar en directe en Ingrid, que a vegades dius: i per què no fem alguna setmaneta més, saps, de jornades? Però bueno, hem de buscar l'equilibri. Molt bé, molt bé. Bueno, com diu Sergi, és una gran idea, no?, per dinamitzar també el sector de la restauració, però també altres sectors del poble, no? Sí, no?, perquè és important, no?, que tots venim que tenim un sector de la restauració molt fort, però també tenim un sector primari que també s'ha de posar en valor, no? I tot el cicle de jornades que preparem a Deltebre, doncs posem en valor tots aquests productes, no sols la closca, sinó també el musclo, com l'ànec, l'arròs, el coll verd, el peix de bassa, que enguany serà una novetat. És a dir, posem en valor, doncs, tot el sector primari i tot el sector de la restauració, que tenen molta importància i són molt forts, no?, al nostre territori, al nostre municipi. I a més és que tenim al nostre abast uns productes meravellosos de quilòmetre zero, que quina sort tenim, no, Sergi? Sí, és un privilegi. Lo trist que és, inclús a vegades quan elabores un menú, decidir quin poses i quin no. És a dir, tot i fer quilòmetre zero i producte de temporada, hi ha productes que dius: és que no puc ficar-los pel que sigui, no? Perquè tenim molt en tot, tenim moltíssima riquesa en verdures, en fruites, en peix, no cal ni dir-ho, en marís, som uns privilegiats. Explica'ns a veure què és el que avui ens has portat. Bueno, això són ostres? Aparentment sí. Aparentment són ostres, sí, bueno, però quan te ho menges no són ostres. No, són unes falses ostres, vale? Han portat una miqueta de, bueno, un petit mostruari, ja que parlem de closca, no? Pues la tallerina, la cloïssa, i això és un plat que precisament nosaltres ho tenim al menú de les jornades de la closca, que és una falsa ostra, vale? El que pretenem amb això és aquell munt de gent, que és un 60 i tant per cent, que no li agrada l'ostra crua i que sempre et diuen: la pots passar a la planxa, la pots ficar una miqueta en vapor, pues pretenem que sigui el sabor més aproximat a una ostra amb una textura diferent, vale? És a dir, seria un producte amb un 95% vegetarià, tot vegà. Hi ha un 5% de carn d'ostra, la resta és vegetarià. Posem una perleta d'ostra, per dir-ho d'una manera, baix a un puré d'albergínia, com podeu veure, realment és un puré d'albergínia. Per dalt li posem un dashi, que és una base d'una sopa japonesa, i en aquest dashi li posem l'aigua de l'ostra a l'obrir-la, que és el que ens dona la seva essència. És a dir, el que ens dona el seu sabor. ¿Vale? O sigui, la textura de l'ostra no te la trobes, que és el que molta gent sí, fa... No? Sí, sí. I per dalt, al final, fiquem un wakame, no?, una alga. És a dir, tots sabors que ens donen entre l'aigua de l'ostra, entre la miqueta de carn de l'ostra,
el wakame, el dashi, tot això ens dona sabor d'ostra, és a dir, ens pensem que estem menjant una ostra, però realment és quasi tot vegetarià. Bueno, estos menús que podem gaudir a del Tebre fusionen, podríem dir, el més tradicional amb receptes innovadores, no? com esta, no? Sí, si podem fullejar, en aquest cas, l'Optrític, pues, trobem diferents menús, no? En diferents tipus de plats, el que diuen, o més innovadors o més tradicionals, i també pues, inclouen no només menús, sinó que hem de tenir en compte pues, que hi ha restaurants o bars que participen en plats que inclouen l'ostra, puntuals, i així tenim més diversitat de producte i també donem a que el restaurador pugui, en aquest cas, fer el que en ell li apetisca, el que se senti a gust i que se senti còmode, perquè realment el que ha de fer és alguna cosa que li agrada per a que després pugui, doncs, en aquest cas, els que vinguin a tastar-ho puguin disfrutar d'aquests plats. Bueno, ja ho ha dit Sergi, que aquí la creativitat a vegades te costa perquè tenim tant producte bo, no? Sí, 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 i a vegades pues, que pel que sigui per temps pues, decidim en fer receptes pues més d'acabar ràpid i que tens una miqueta més de temps i pots jugar una miqueta. Bueno, aquí veig que les cloixes són obertetes, sí, al vapor. Sí, és que poca cosa necessiten, no? Jo inclús la llima, he portat unes llimes per decorar i dic, no, és que no les poso, perquè no m'agrada a vegades. Sí que ha estat bé unes copes de vi, no? Perquè llavors sí que estem d'acord. Passa que millor. Sí, qualsevol... I fresquet, blanquet, sí, eh? Sí, sí, jo sóc de blanc. Però jo penso que el marisc, evidentment que a vegades mos apetís jugar en una mica en cuina, però el marisc no cal molta cosa més, una mica de planxa o bullit i ja està. Uh-huh. Ingrid, quants restaurants participen? Pues en aquesta edició de la Closca tenim 10 restaurants, va restaurants del municipi i del nucli de Riumar que participen, i com hem dit ara, pues en diferents menús. Pot hi haure, en aquest cas, algun plat que va de 8,50 € a 12, a un menú complet fins a 42 €, és a dir, per a totes les butxaques, per a poder, en aquest cas, pues, degustar, no?, tots aquests plats, no?, aquesta closca tan bona. I fins a quan podrem anar del Tebre i gaudir de les jornades gastronòmiques de la closca? Pues en tindrem fins al cap de setmana que ve, fins al 27 de març, que s'inclouran també dins una mica les jornades, dins dels menús de Carnaval, també, que també disfrutarem pues, el dia 2 d'abril del Carnaval, per tant, des del passat 11 de març fins al 27 tindrem per poder degustar els nostres restaurants aquests menús i aquests plats. Però bueno, de jornades gastronòmiques ja esteu treballant en les properes, no, Ingrid? Sí, no parem. No parem, i la veritat és que ara són ganes de participar també en els restauradors, i hem ja muntat tot el cicle de jornades que formaran enguany pues, les jornades gastronòmiques del Tebre. M'has comentat lo del peix de bassa. Aquesta és una novetat, no? Sí. Aquest any pues, comencem ara amb la closca, una mica amb els menús de Carnaval, sí, tenim la fira pues, gastronòmica mescla, que també és molt important, i després ja a l'estiu doncs, tenim ja tot un mes que allarguem a les jornades del musclo, i també farem enguany, també com a novetat, uns menús especials durant les jornades del musclo, especials que seran per al Deltebre Dansa, vull dir que ja inclourem més novetats. Al setembre, com no, amb la sega tenim l'arròs, i com a novetat d'aquest any doncs, ja tenim al principi de l'època de caça, a finals d'octubre, ja posarem el que és les jornades de l'ànec, i enguany com a novetat doncs, introduïm la caça amb el colbert. I a petició dels restauradors, com no, pues, posar força pues, en aquesta anguila, en aquesta lliçal, en aquesta lliça, i perquè a finals d'any, novembre i desembre, pues, tindrem unes noves jornades, que són les del peix de bassa. Sergi, si te gira feina, per a pensar tots els menús i tots els plats, perquè a tu t'agrada molt innovar, no repeteixes any darrere sí, però, any. Poca cosa, no? Sí, normalment, però és perquè sóc així, perquè a vegades, no sé si és bo o és dolent, però tens la inquietud aquella de necessitat de fer coses, per no estar parat, saps? I a casa faig nosa, però allà m'envien a la cuina. No, no, per a gust nostre, no? Sí, sigui, sí, que t'envien fora de casa, sí, que a nosaltres ja ens va bé. Moltes gràcies, Ingrid. Gràcies a vosaltres. Per estar aquí amb nosaltres al districte, Sergi. Gràcies. Trobo que te convidaré un altre dia aquí al districte, pues... que vull conèixer una miqueta més. Gràcies. I gràcies per portar-nos tota aquesta mostra, no?, de les jornades gastronòmiques de la Closca de Deltebre, que vaya bé de Déu. Gràcies. Nosaltres seguim ara amb la cura de les nostres mascotes, amb la nostra veterinària, Conxa Arasa. És el moment de la cura de les nostres mascotes i ja sabeu que aquí al districte 21 des de fa molt de temps ho fem amb una gran professional com és Conxa Arasa. Què tal? Bé, molt bé. Dic un munt de temps perquè tu estàs més abans que jo arribés. Sí, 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 sí. Ja sóc més veterana que tu. Veterana, veterana. Veu? Ella ens parlarà en propietat d'un dels problemes, de les malalties que afecta
els gossos i que en el, la teua darrera intervenció hi vam dir el pròxim programa parlarem de la leishmaniosis. Ho he dit bé? Molt bé, ho has dit, sí, senyora. M'ha costat una mica. Bueno. Què és aquesta malaltia? Explica'm. Bueno, pues és una enfermedad parasitària, és un paràsit molt petitet que viu a dins les cèl·lules de la sang, per tant és molt més minut que una cèl·lula sanguínea i provoca pues, uns problemes molt greus al, al gos. Hi ha diverses formes de leishmania, pot ser cutània, pot ser visceral o mucocutània i més visceral. I llavors, depenent si és només cutània que afecta la pell o visceral que afecta els òrgans, doncs, òrgans importantíssims com és el rinyó, el fetge i la melsa. Són els tres òrgans que més pertereixen en aquesta malaltia. I aquesta malaltia pot ser mortal? Pot ser, clar que sí. Costa, vull dir que abans de morir l'animal té moltes, molts de símptomes, molta sintomatologia, presenta molts de problemes, te'n dones compte, lo portes al veterinari, intentes fer un tractament, és a dir que a vegades sí que arriben ja que el rinyó està molt, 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 molt afectat i llavors quan hi ha una insuficiència renal greu sí que moltes vegades moren, però lo normal és que no, és que no arriben a morir, que els pugues arribar a salvar, salvar dic, així una mica en la veu baixa perquè és difícil dir hem curat totalment l'animal. És difícil d'erradicar. Sí, no impossible, no impossible. Però sí que és difícil, perquè un dels problemes que tenim és que el paràsit no està sempre per la sang circulant, és a dir, dintre de les cèl·lules que he dit sanguínies, que és on viu, sinó que s'alberga moltes vegades o s'amaga a la mèdula de l'os, al moll de l'os. Llavors, allà els medicaments no arriben amb facilitat. Te controlen les leishmanies del torrent sanguini, però no les del moll de l'os. I llavors això fa que la malaltia sigui molt més difícil. I s'encomana entre gossos? Molt, entre gossos moltíssim, però només el contagi és per picada de mosquit. És a dir, un mosquit que pica un gos malalt i després pica un gos sa, li està introduint el paràsit. També podria fer de vector la caparra. Podria ser un vector una xeringa en sang infectada, si tu després punxesses a un animal sa, també tu li podries inocular aquell paràsit. Però el cicle realment de la leishmania és, se necessita un mosquit, el flebotomo, que realment no és un mosquit com a tal, és a dir, és una espècie diferent al mosquit i es diu flebotomo, que a les glàndules salivars d'aquest mosquit és on se desenvolupa la fase, el cicle de la leishmania i és on los amastigotes, és a dir, són les cries de la leishmania, fan el seu canvi, passen de fase per a poder ser infectants. És a dir, que si no existigués el mosquit o el flebotomo, no existiria aquesta malaltia. I quins són els símptomes? N'hi ha molts. Moltíssims, però els més llamatius, els que més crida l'atenció o els que més identifica l'amo és la pell, una pell en malalta, en molta caspa, una caspa grossa, una caspa furfuràcia que es diu que és molt grossa, llagues, úlceres, ferides que no curen, moltíssimes vegades epistaxis, que és la hemorràgia nasal, és a dir, sang pel nas, que no para en res, ferides que no cures en res, després estan més cansats. Moltes vegades li dius al propietari quan sospites una leishmania, està més cansat del normal i et diuen no. I quan ja la tens diagnosticada i el poses en tractament, res, als poquets dies te diuen i tant, que estava més cansat, ara està, porta una marxa, és a dir que dona una palissa menta. Coixeres, també és molt habitual. Coixeres no d'una pota que m'he fet mal i vaig coixet d'esta poteta, sinó que són coixeres intermitents i que van canviant. Ara de la pota de davant, ara de la pota de detrás, perquè hi ha unes afeccions articulars que provoquen, que les provoca també el paràsit. És a dir que hi ha molts de símptomes, els ganglis poplitis molt inflamats, els músculs temporals, que són els de dalt dels ulls, esfonsats, hi ha una atròfia muscular,
És a dir, que tenim ungles molt llargues, ungles malaltes... I pot afectar qualsevol època de l'any o hi ha unes èpoques més o menys? Clar, està lligat, hem dit que la transmet un mosquit, per tant està lligat a les èpoques del mosquit, però tu pots diagnosticar qualsevol moment de l'any. Per què? Imagina't tu que mos pica el mosquit al final ja de la temporada, a l'octubre. Un octubre de calor, un octubre de molt de mosquit, i que ha sigut fàcil la introducció de la leishmania dins del gosset. Pues, com que anem de cara a l'hivern, no li dona temps a multiplicar-se, a dividir-se, a donar símptomes, i a la que arriba febrer, bons dies, sobretot febrers bons, o principis de març, ja et surten els símptomes. Dius, m'acaba de picar. No, mos va picar al final de la temporada i mos surt ara. Vull dir que te pot sortir al novembre, desembre, pots diagnosticar moltes leishmanies que havien picat a l'agost o al setembre. I com podem previndre-ho? Bueno, avui per avui tenim moltíssimes prevencions. Per exemple, la vacuna. ¿Vale? Hi ha més, però faré hincapié en la vacuna perquè realment està donant molt bons resultats. Sí que és teòricament un 80-90, entre un 80 i un 90% d'efectivitat, però a la pràctica veus que hi ha molta menys leishmania que havia abans. És a dir, que la tens bastant controlada, s'han vacunat moltíssims gossos i llavors això s'ha notat. I les vacunes són molt cares? Sí, sí, és una vacuna cara. És de les més cares. Però no ens ha de doldre? No, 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 no. L'enfermetat és molt més cara de curar, i si la curem, que lo normal és que la controles. ¿Vale? Perquè la gent sempre, quan diagnostiques leishmania, ostres, això no se cura mai. Vale, no se cura mai, però la controles sempre. Bueno, el sempre tampoc ho diríem en majúscules, però quasi sempre. Doncs pues mira, Conxa, si et sembla, podríem posar un telèfon a l'abast de tota la gent que ens mira a la tele, per si teniu alguna consulta, o envieu un WhatsApp en este número de telèfon i Conxa, al proper programa, ho contestarà. Com ara, fem l'estrena de la línia de telèfon, del WhatsApp, no tenim encara cap trucada, te vaig a fer una pregunta personal. D'acord. Així és, ho serveix d'exemple. Ho posem en pràctica. Ho serveix d'exemple. Mira, el meu perdona, gosset... Perdona. Voldria dir una cosa de la leishmaniosis, que les persones també patim una leishmania. Ah, sí? Sí. Són espècies diferents, és a dir, no és la mateixa leishmania de gos que la d'humans, però en persones immunodeprimides sí que podria afectar igualment la del gos a la persona. També les persones és molt més fàcil de controlar l'enfermetat, perquè allò que he dit abans, que la leishmania s'amagava al moll de l'os i el medicament li costa arribar, no és el cas nostre, que sempre estan circulant a la sang. Per tant, és més fàcil de controlar. Però bueno, penso que és important dir-ho. Clar que perquè, sí, vale? Ho desconeixia totalment. Pregunta personal. Vinga, endavant. Aprofitant que faig el programa. I el meu gosset, quan el trac a passejar, saps què fa? Quan troba orins d'altres gossos, els llepa. Típic. Això. Típic, això. Escolta, no pot agafar cap malaltia de fer això? A veure, no. No hi ha enfermetats transmissibles per llepar orins, però sí que és brut això, claro. A l'orina sempre poden haver bacteris, llavors aquestes bacteris entren dins. Com per a provocar-li una enfermetat? No, no. Però no és higiènic, per tant no l'has de deixar. Però és que ells ho fan per a estimular-se, per anar... Ells se parlen en l'olor de l'orina, és un idioma. Llavors, també per això ell segur és masclet, no? És masclet i a més, quan ell orina, no orina una vegada, això, al passeig. Pues això orina 10 o 15 clar, vegades. Pues això és l'idioma. Dos gotetes. Sí, senyora. I per què ho fa això? Pues perquè és mascle. I no ho fa tot de cop. Perquè és mascle, la femelleta te ho fa tot de cop, excepte les femelletes dominants, que també fan com lo masclet. És a dir, van fent xarquets més petits, inclús a vegades aixequen una poteta i tot, les femelletes, que són les dominants. Però és un idioma que ells utilitzen. Això és meu, per aquí he passat jo, per aquí passejo jo. Aquest arbre és meu, no que és meu. I allà, vinga, pipis de mascles. És a dir, que no es pot, sí que es pot evitar. És a dir, has d'anar controlant. I no. Però sí que és cert que necessiten aquestes olors per a ells fer pipis, desenvolupar el sentit del flat que el necessiten tindre desenvolupat, és dir, que ho han de fer. I sentir-se el rei de la manada. Exacte. Moltes gràcies, Conxa. Veu, tal com he fet jo la pregunta, doncs m'ho envieu per WhatsApp i al pròxim programa Conxa ens ho contestarà
en esta simpatia que la caracteritza. Gràcies per estar al programa. Gràcies a vosaltres. Nosaltres seguim així, en este bon rotllo, i ara amb música, la música de Pepita i Marieta. Este mes de març ha vist la llum el darrer disc de Pepeta i Marieta, que s'anomena Vola. La setmana passada vam estrenar el seu darrer videoclip, que porta per títol El Polvito. Ah, sí? Recordeu que té un joc, no? Però avui anem a conèixer molts més detalls. De la mà de Josep Bordes, el cantant de Pepeta i Marieta, al que saludem a Mallorca. Què tal, Josep? Com estàs? Molt bé, molt bé. Encara que fot un dia una mica lleig, molt bé. Bueno, però aquí també estem tenint uns dies de pluja fangosa, que déu-n'hi-do, eh? Sí, un rotllo patatero, perquè a més se mos ha suspès un bolo que fem justament esta nit a les falles de Benicarló, les ganes que tenien. Però bueno, va, mirem el cantó positiu. Ja parlarem després d'altres bolos que segurament que no s'anul·laran pel temps. Josep, l'any passat, quan vam estar parlant del tema anterior, recient havies estat pare. Què fa el Jan? Pues lo Jan està guapíssim, no sé, està molt bé. Mira, acaba de fer 8 mesos, li han sortit ja 6 dents i està pues, començant a engolir i a menjar com un senyor, vull dir que molt bé, estem molt feliços. Bueno, i molt feliç també perquè, a part de l'abril, del Jan, tens esta nova criatura que s'anomena Vola, tens un nou videoclip, El Polvito, que la veritat està supergraciós i que dona molt bon rotllo, que ja està bé que con los tiempos que corren ja és d'agrair, Josep, no? Este bon rotllo que transmets. Era lo que buscàvem, fonamentalment. A veure, és que també, al moment que fem les cançons, d'alguna manera també anem com una espècie de llibre d'autoajuda, que vull dir, pues que la situació era la que era i érem, bueno, tio, anem a tirar endavant, no? I inevitablement, quan escrivia les cançons, pues parlava d'estos ànims que em donava a mi mateix i a la vegada intentava donar a la gent. O sigui que sí. Bon rotllo i alegria, que al final és el que necessitem ara més que mai. Des de luego, perquè ens pensàvem que la pandèmia era la nova guerra i resulta que ara ja estem a les coetades finals, podríem dir, de la pandèmia, i ara sí que tenim una guerra de veritat. Estan els ànims... I a veure com acaba. De moment crec que només han vist la coeta del dimoni, però a veure com s'acaba tot això plegat. Però bueno, siguem optimistes, almenys han passat la Covid. Tenim alguna cosa a alegrar-nos. Ho passarem tot, i sobretot escoltant la música de Pepita i Marieta, pues sempre la moral te puja. De què ens parles en este disc? Pues d'este disc parlo de reaprendre a volar. És a dir, jo me n'he anat a viure a Mallorca per amor, fonamentalment, i que he hagut d'aprendre a volar. Què vol dir? Pues que he hagut de buscar una nova feina, m'he hagut de fer uns nous amics, he hagut de moure'm per ambients diferents, i tot això és un procés de canvi vital que penso que pot connectar en moltíssima altra gent que també està en canvis vitals o processos de creixement personal, i és esta manera d'encarar-ho en optimisme, en alegria i al mateix temps, perquè no, pues en moments durs també, de tot això, parlo una mica este bola, que es diu així perquè ha hagut de volar molt física i emocionalment per a veure la llum. Ens parles d'això, però la música, podríem dir que hi ha molts estils, no? Una barreja? Sí. Bueno, l'eclecticisme sempre ha sigut una marca personal de Pepeta i Marieta, perquè jo fico sempre la música a servei de la lletra. Per a mi el missatge és qui em determina quin estil de música finalment acabo emprant, no? Llavors aquí pues, trobareu reggaeton, trobareu reggae, trobareu rock... Però al final, si hi ha un denominador comú, jo crec que és la pretensió de fer ballar la gent. Perquè al final volem donar missatge, volem remoure consciències, però sobretot volem fer música xaladora, que la gent la balle i quan anéssim a la seva festa major, doncs s'ho passa bé. Per cert, crec que esteu preparant un directe molt potent per a aquestes properes actuacions, per a aquest estiu, i que vosaltres això de ballar vos heu buscat un coreògraf i tot, no? Sí, de fet és un actor que ha produït molts espectacles, per exemple, que serà Auxili, ha sigut el productor de l'últim espectacle d'Auxili, i bueno, el que fa és d'alguna manera dirigir-nos no només en quant a posicions escèniques, sinó també que li dona una textures de ball i d'interacció, sobretot en el públic, pues, perquè al final el que volem fer és una festa majúscula on hi hagi molta interacció i comunicació en el públic. I ball mos permet trobar esta comunicació, no? Clar que sí. Bueno, i ja t'he vist que te movies molt bé en el videoclip, amb el Polvito, no sé si és pel tema, però vamos, t'he vist molta marxa. Qui ha participat d'este videoclip? Qui vol ha fet?
Pues mira, bueno, los que sortim són fonamentalment los membres de la banda, més algun afegitó, i últimament estem treballant molt en un xic que li diuen Eric Artigas, que és un tio que té molta creativitat, i conjuntament amb la Maria Cruz, que crec que també val la pena ressaltar que en este disc, que és un disc que ja no només canto jo, òbviament canto jo i canto bastant, però que també canta la Maria Cruz, i han buscat este tàndem vocal entre les dues veus principals, vale? Pues la Maria, que a més de cantar com Los Angels, té molta creativitat, també ha pres part important en el procés de gestació del videoclip, que és un videoclip, com tu has apuntat abans, interactiu, que té un final, jo penso, inesperat, i que podem comentar per què no, que bueno, al final fa una pregunta i justament fins a este diumenge la gent pot respondre als comentaris de YouTube la pregunta i opta a un sorteig molt picant que veuran allí. No es pots donar més detalls? Sí, mira, sortegem un kit de productes eròtics més la samarreta esta, un CD i una entrada doble per als concerts de presentació que farem. Mira, això és el sorteig. I entre la gent que respongui, qui ha sigut, i no puc dir més coses, que vagin al videoclip El Polvito, YouTube, Pepet i Marieta, i allí està tot. Molt bé, bueno, després el posarem, el videoclip El Polvito, perquè alguns ja els últims resegats puguen formar part d'este concurs, perquè fins al diumenge hi ha temps. Escolta'm una cosa, Josep, has dit que per qüestions climatològiques s'ha anul·lat el concert de Benicarló, motiu de les falles, vosaltres ja teniu altres dates tancades, la presentació, podríem dir, a les Terres de l'Ebre serà, com no, a l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona, no? Ja és un clàssic, no? Sí, la veritat és que, mira, l'altre dia ho comentàvem amb el director de les zones musicals de l'Ermita, que és Nete, Agustí Bericat, i diria que els 8 discos, sí, no, ho puc dir així, jo crec que els 8 discos de Pepet i Marieta els han presentat a les zones musicals de l'Ermita. Vull dir que estem molt contents de tindre sempre aquell escenari, primera, doncs, perquè ens trobem la gent de casa i per nosaltres és un goig tocar a casa, i segona, perquè qui ha anat a les zones musicals sap que és un escenari fantàstic, un moment brutal, perquè és diumenge 8 de la tarda, la fresqueta, s'està ponent el sol, la folla d'Ulldecona als teus peus, la cerveseta... Home, jo crec que ja només per l'escenari val la pena anar. Si, a més, la música mola, i sempre mola, perquè el Net és un tio que ho cuida al detall, vull dir, el 12 de juny estarem Pepet i Marieta, però ja sap la gent que se perllonguen les jornades juny, juliol i una miqueta d'agost, i val molt la pena anar qualsevol diumenge, perquè és que la música està molt bé seleccionada i el lloc és paradisíac. Jo ho estic esperant en candeletes, ja, Josep. Però tenim altres dates, no? Tancades amb Pepet i Marieta? Sí, i tant. Mira, vull comentar que el 27 d'abril, si hi ha gent que ens estigui mirant, que visque pels voltants o a Barcelona, el 27 d'abril presentem el disco a l'Apolo. Este serà el primer concert de presentació. Com tu vas apuntar, el dia 12 de juny estem a Ulldecona, i després aquí a les Terres de l'Ebre, no sé si ho puc dir o no, però bueno, jo ho amollo i ja me tocaran la cresta, doncs ja hi ha una sèrie de concerts confirmats, que jo recordo ara aquí a les Terres de l'Ebre està Roquetes i, bueno, està Vinaròs, està Benicarló també. Però que està Amposta, que ho han presentat aquesta setmana, no? Ah, i Amposta, i Amposta. Això sí que ho puc dir, que ho han anunciat. Ho pots dir, ho han anunciat aquesta setmana. A lo Riu Sona. Tu com estàs a Mallorca? No, no, que sí, que sí. Em posta també. I hi ha més cosetes, però és que sempre me'n vaig de la boca i després me toquen la cresta. Però bueno, és igual, tu. Tenim moltes ganes de tocar. Sembla que serà un estiu guapo, que per fi podem tocar en tots els etxiuts, i tenim moltes ganes d'abraçar-lo. Escolta'm, El Polvito, que tu vas en un plomero traient la pols, però no va per aquí la cosa, oi que no? No, mira, te'l volia treure, que el tenia per aquí El Polvito, me cago en la mar. Ah, ja no el trobo, jo. Te l'has deixat. Ara et veurem, ara et veurem. Jo sóc un majordom. És un doble sentit, no? Això m'ha fet... Sí, total, a més... Fonamentalment volíem moure una mica de lío i crear un imaginari, una escena. Tu saps aquell joc que jugàvem de taula que es deia Cluedo? Sí. Doncs bueno, el que buscàvem era fer un Cluedo i en la brometa està el plomero perquè anava traient El Polvito. Però ja veurà la gent, per cert també, que la gent potser es pensarà que és una cançó castellà, no, la cançó és en català. Sí que és veritat que té una part, un trosset que sí que ho diu en castellà, però perquè me va sortir així, però vull dir que la cançó és en català, i parla dels petits grans plaers de la vida. I òbviament
entre molts altres plaers de la vida, fotre un polvet, no està malament, no? Gens. Moltes gràcies, Josep Bordes, per estar amb nosaltres al districte. Molts èxits i ens veiem aquest estiu per estos escenaris. Molt bé, gràcies, Terri, família. Adéu-siau. Ens quedem amb el polvito ara, eh? Vale, alegria. El polvito. A ballar tots. I a ballar-lo. Sí, mira, ja me vaig a preparar. Gràcies, Josep. Fins la propera. Adéu. Nosaltres ja posem el punt final avui al districte 21. De quina millor manera que amb la música de Pepet i Marieta. Que així t'agafa un bon rotllo, que pa què. I si és en un polvito, millor que millor. Fins la propera. Un gotet de bé entre bons amics. Una nit tota estelada. En la teua enamorada recolzada al pit. Un porret de fol, una pega al col. L'abraçada dels teus ulls. Fent l'amor la matinada d'un dilluns. Són els petits plaers de la vida que li donen l'alegria de la vida, em fan més vida i l'omplin de color. Són els petits plaers de la vida que li donen la vidilla, que la vida ja no és vida sense tu. Després del polvito m'he quedat tan agustito. Després del polvito m'he fumat un cigarrito. Un bon llibre llet, un mollet fregit, cigolles a la panxa, un beset de xocolat i el teu melic. Que no cal motius per a celebrar, que molt sobren per brindar. Una copeta de cava perquè sí. Trepitjar l'herba fresca del jardí, lo solet a la cara de bon matí, lo rovell de l'ou, lo soroll quan plou i un gol contra el Madrid si Messi ho vol. Qui no està content és perquè no vol. Sense ales també puc emprendre el vol. He après a viure en lo més venut. Lo forà per sortir dels meus embuts. Després del polvito m'he quedat tan agustito. Després del polvito m'he fumat un cigarrito. La nit m'abraça i no vaig a dormir. Balle distreta movent el melic. No sé què em passa si tu estàs així. Tu m'encens tot el foc que porte dins. Quiero leerte hasta el amanecer. Quiero escuchar esta historia otra vez. Las dos junto al mar de fiesta en el bar. Júrame que esto nunca va a acabar. Después del polvito me he quedado tan agustito. Y todo.